Jo mai estic sol sense tu. Tanco els ulls darrere la muntanya i no m'estic sol. No veig ningú i no estic sol. Somio amb tu i tampoc estic sol. Jo mai estic sol i tu tampoc. Camino pel bosc i no estic sol. Jo t'estimo i no estic sol. Jo mai estic sol. Amb tu o sense tu. Sense tu. I entre acte i acte, doncs, hi ha l'espera i l'entreteniment. I el palàs és així. M'entretinc amb la música, el mar, la finestra, l'avió, el paisatge, la ciutat. M'entretinc amb la foscor, la fàbrica, els crits, la fatiga, les monedes. M'entretinc amb els núvols, els ocells, el vent, les muntanyes, els somnis. M'entretinc amb les pedres, el mirall, els vidres, les dones i les flors, la il·lusió. M'entretinc amb la diària, els arbres, els dimecres, la roba, el fum, la festa, la plaça, l'any. M'entretinc amb les fulles, la nit, la publicitat, els diaris, la guerra, la fam. Tu. M'entretinc amb els arbres, les paraules, la llum, la font, els camins, els éssers.